Girolamo Pica és mort. El patiment sembla de veritat. Oh, que els actors la saben llarga, fingeixen molt bé. Oh, la barba! La barba és postissa! Digui. Sí, el prefecte. Recull aquestes safates. Sí, no, perquè vostè mou molt. L'escriptori, cap allà. Un moment. Ha amenaçat amb suïcidar-se. Ha dit, em mato! I m'ha ensenyat unes persilles. És arsènic! Digue'ns, vostè què hi fan? Lucia Petrella, faig de mestre elemental, no em faci fora excel·lència, sisplau. A l'opinió pública en favor d'aquesta mesura. Ella m'ha ajudat. No, a veure. Hem sigut ella i jo qui els hem encès. Tu només t'ho mirat. Jo, tal li fa. Què? T'espero? Hauria de deixar soles la meva dona i la meva jove. Per ensapegar un benedicte calen proves. És aquí que has de fer les teves necessitats. No t'he dit que quan vulguis anar al lavabo has de demanar permís a la mestra? 9 de cada 10 vegades acaba amb el pacient a l'altre món. Aquesta palma de triomf la vull. Aquesta corona de llorer m'espera. I si per aquella cadira, excel·lència, hi vinguessin a seure també un a un els meus actors? Em pesa i no m'emprenyi més! Si es presenta un dels seus actors, sortirà per la porta.